Solitud és la novel·la més coneguda de Víctor Català. Es publica per primer cop entre 1904 i 1905 per fascicles al fulletó Joventut. No és fins 1909 que es publica per primer cop com a novel·la. Des d'aleshores s'han fet nombroses reedicions i s'ha traduït a diverses llengües. La paraula que dona títol a l'obra, solitud, és present durant tota la novel·la. De fet, és el fil conductor de la vida de tots els personatges, així com també és molt present la quietud que envolta el massís del Montgrí i l'ermita de Santa Caterina, el lloc on transcorre la història. Pel que fa als personatges, la construcció del caràcter de la Mila és una de les grans aportacions de Víctor Català a la novel·la catalana contemporània. La Mila recorre un camí físic per la muntanya que alhora també és un camí metafòric. Va des de la inconsciència a la consciència, a la plenitud. Coneixem la Mila a través de les seves accions, dels seus pensaments, i també la coneixem a través dels altres personatges. Tots ells l'anomenen ermitana, una paraula que connota bellesa, i també la coneixem com una bestioleta poruga, però en realitat ella anhela la vida. Així, des del principi ja veiem una contraposició entre com la presenta la societat i com ella se sent. En Maties, el seu marit, és del tot diferent. És un personatge inactiu, feble, gras. El coneixem com una bèstia sense zel, un personatge que no té mirada de cap mena. De fet, la Mila per ell sent indiferència, sent angúnia. Però totes aquestes qualitats d'en Maties les va perdent a poc quan s'inicia en el joc i comença a perdre diners. Un altre personatge molt important és el pastor, l'ermità, el Gaietà. Ell acull la Mila i en Maties a l'ermita. És un personatge que representa el seny, el coneixement, i la seva manera de parlar ens recorda la paraula viva, de Maragall. També és un personatge que transmet tradicions, que explica rondalles. És un personatge consolador, que consola les pors i les inseguretats que té la Mila. I des del principi la Mila se'n queda emprendada. És un personatge del tot diferent a l'ànima. L'ànima representa la terra, encarna allò més primitiu. És el personatge més roí, més fosc, més bèstia. De fet, l'animalitat de l'ànima es contraposa amb el caràcter del pastor, així com la vitalitat de la Mila es contraposa a la quietud d'en Maties. La muntanya és un altre protagonista de l'obra, perquè de fet la muntanya, la natura, és la Mila. Si és primavera i tot floreix, la Mila també floreix. I en canvi, si és hivern i l'ambient és estèril, la vida de la Mila també ho és. Es tracta d'un correlat objectiu que es manté durant tota l'obra. I tot i que no es digui explícitament en cap moment de la novel·la, Víctor Català va confirmar que l'acció transcorre al massís del Montgrí, a l'ermita de Santa Caterina. És aquí on la Mila inicia aquest viatge personal que evoluciona alhora que evoluciona el seu camí físic per la muntanya. És a dir, a la pujada, en el primer capítol, veiem que la Mila li costa aquesta pujada, se'ns compara la pujada amb el purgatori, mentre que més endavant, en un altre moment, quan amb el pastor pugen al cimal, la pujada ja és molt més lleugera. Pel que fa a l'estructura, Solitud té 18 capítols i una estructura circular. S'inicia a l'estiu amb la pujada cap a l'ermita i finalitza a l'hivern amb la davallada. Una característica molt important pel que fa a forma és el punt de vista des del qual coneixem la història. La veu narrativa és en tercera persona, però la focalització és en la Mila. Això vol dir que el lector només sap i coneix allò que la Mila sap i coneix. La Mila actua a l'hora de conductora de la història, però també de filtre. I Solitud presenta connexions amb altres obres de Víctor Català, com és els drames rurals. El llenguatge poètic que trobem als drames rurals també el trobem a Solitud. Solitud té una gran càrrega sensual. La connexió que té la Mila amb el paisatge presenta una sensualitat que es manté viva durant tota l'obra. Per exemple, podem llegir com l'aire fresquívol la manyaga i la ressegueix, o com el sol la petoneja llargament, provocant-li esgarrifances. També trobem en l'obra el desig de la Mila cap a altres personatges, però aquest desig no es manté viu, aquest desig sempre mor. Per exemple, és el cas del desig que ella sent cap al pastor. Ella s'hauria deixat prendre mansament, joiosament. S'hauria deixat estrènyer contra aquell pit emperador i, anihilada en la delícia de les delícies, hauria donat de grat a l'amic la claror de ses nines, la cremor de sos llavis, la sobrera ventura de son cos. Però finalment se n'adona que aquest voler cap al pastor mai ha estat mutu i en adonar-se també de la seva edat,
que té 64 anys i no 40, com elles pensen en inici, de cop sent fàstic. Tampoc es compleix mai el seu desig de ser mare, que es materialitza en el personatge d'en Valdiret, un fill de pagesos que ajuda amb les tasques de l'ermita al pastor i a la Mila. Ella voldria ser mare, ella ho projecta aquest desig en Valdiret, i aquest desig és tan fort que voldria estar amb ell per sempre, que voldria tenir un fill propi. Però aquest anhel xoca amb en Maties, amb la seva quietud. L'únic desig recíproc és el que sent cap a l'Arnau, un pagès jove de llavis molsuts i carnosos. Aquest desig sí que és mutu, però en adonar-se'n d'aquest fet, la Mila sent por i aquest desig també mor. Un altre tema molt important que trobem a Solitud és la mort. La mort es planteja des de diverses perspectives. En un inici, la Mila sent por cap a la mort, és poruga, però més endavant, en observar un grill, comença a reflexionar sobre la situació de l'individu en el món i també reflexiona sobre la seva pròpia experiència. Qui sap si era pecat matar un grill? Els grills tenen vida, i una vida, encara que sia de grill, és una vida. Per poder fer aquesta reflexió, està clar que la Mila ja es troba cap a finals del seu camí, un camí que li ha aportat una mirada diferent respecte al món que l'envolta. Un altre gran símbol de Solitud és la mirada. La mirada dels personatges és una porta cap al seu interior. De fet, l'evolució en la mirada de la Mila és l'evolució del seu viatge personal. En un inici, la Mila té una mirada vaga, circular. No és fins que el pastor li diu que sempre mira en l'aire com els seguets, que la Mila abaixa la mirada i veu per primer cop l'ànima. A partir d'aquí, cada cop la Mila té una mirada més concreta, fins al punt que es fa creus de la passada ceguera. Veia clar el costat fosc de totes les coses estades, i amb una claredat tan neta, tan diàfana, que ell es feia creus de la passada ceguera. És des d'aquest estat d'autoconeixement i de mirada nítida que per primer cop la Mila es planteja la seva situació, i és així com pot decidir el seu recorregut vital. La solitud, com hem dit abans, és molt present a la vida de tots els personatges i és molt present també a la vida de la Mila. En un inici, la solitud per ella comporta por, angoixa, agonia de l'ànima, però a poc és també aquesta solitud, aquesta quietud, aquest silenci que li aporta llibertat i fortalesa. I és així com acaba l'obra. Em prengué sola la davallada. Les filtracions de la solitud havien cristal·litzat amargament en son destí. Un cop fet aquest canvi de perspectiva, no hi ha marxa enrere. La publicació de Solitud va ser un èxit i va comportar la inserció de Víctor Català en l'avantguarda del pensament i art europeus. Escrita fa més de 100 anys, encara interpel·la el lector d'avui en dia. És comparable a altres obres d'abast universal com Anna Karenina o Madame Bovary. És atemporal. No és tan sols un clàssic de la literatura catalana, sinó que és un clàssic d'abast universal.